és la nostra reivindicació de divendres. Nois, ara us vull presentar un altre dels personatges que ens acompanyarà cada tarda. És el nostre reporter qui sortirà al carrer a copsar què és el que està passant. És el Miqui Esparver. Hola, Miqui. Bona tarda, bona tarda, bona tarda, bona tarda. D'aquests colors que portes avui, Miqui, se'n diu colors pastel? Deixa de dir una cosa, m'han dit avui que anava una miqueta xiclet, m'ha dit el Carles. És veritat, una miqueta sí que tinc, no? Oi que sí? Tota la senyora diuen sí. Jo no sé si els nostres espectadors i aquí el públic us esteu fixant, però ja veureu que tots els col·laboradors que surten en aquest programa tenen molt cabell. Sí. És per diferenciar-los del presentador, perquè si no, a vegades potser no se sabria qui és un i qui és l'altre. Doncs bé, jo sóc aquest que en té poc, i ells, com podeu comprovar, tant el Tian com el Miqui, com els que sortiran després, veureu que tenen una bona forra. Miqui, va! Gràcies. Miqui, va, vinga! Deixa que tinc una cosa ja com a petit apunt abans de començar, i és que jo et diré, hem començat bé, però per altra banda hem començat molt malament. Per què? Si el primer convidat és el Franzino i el primer col·laborador que surt és el Tian, la resta sortim desganats. Ja t'ho dic ara, Però escolta, això ho anireu fent tots, això, d'anar dient que el Lavant era millor que vosaltres? Ara li toca al Carles a dintre que deu estar apuntant. Exacte. Però en tot cas... Va, Miqui, anem per feina. Què ens exportes? Mira, Xavi, jo ahir estava molt preocupat, com tots a la redacció, pel temps que faria a l'estrena del programa, sí? Per això vaig anar a buscar la previsió del temps més exacta possible i fent la meva labor el millor que he pogut. He estat investigant i he anat a veure a un pagès, el Joan de Falgàs, que prediu el temps mirant com es comporta el bestiar. Si els veu relaxats, prediu una cosa, i si estan nerviosos, en prediu una altra. Per això et proposo una cosa. A veure. Viatgem, doncs, fins a la pàtria de Joan de Falgàs i només em falta dir-te una coseta ja, Xavi. Què? Deixa que doni pas al millor reportatge que t'he fet fins a dia d'avui. No és el primer, En temps de fred val més una gorra que un barret. Estàs una mica quiet. En temps de fred val més una gorra que un barret. Sí, però això no em soluciona res. Mira, si vull saber la previsió, conec l'home indicat. No vagis cap a la tele, anem cap a Olot. Sí. Joan! Hola. A vostè li sabria greu que ens veiéssim ara una estona? Cap als vols de les 10, li va bé quedar a les 10? Cap allà a la plaça? Joan! Com estem, mestre? Vostè feia prediccions meteorològiques i el van començar a trucar de les ràdios i el van començar a trucar de tot arreu? Això sí. I per què? Vostè quin tipus de prediccions feia? És que jo, ja a la casa que estàvem, a la muntanya, doncs el meu pare ja s'hi fixava molt amb el temps. Els homes del temps en tenien calat, Però resulta que passen 3 o 4 avions i te'ls han trencat i han trencat la corrent i els núvols són tots a trossos ara. No és una nuvolada. Si venia el vent de llevant, sabies que plouria 2 o 3 dies. El vent de ponent, una ponentada, feia una ruixada d'un dia. Doncs a l'hivern, si sortia la tramuntana, me cago em dient una nevada. I els animals també m'ensenyaven molt el temps, perquè jo a les ovelles, el que feien les ovelles morriaven, o les vaques picaven la mosca, jo sabia que vindria una tormenta. Jo m'enfio de vostè, Joan? La carretera. Joan, que jo sóc poc gamberro, Esperi, jo... Rapa. La vaca que toca això fot un salt a l'aire. Un pastor de la muntanya. Un xic tocat de l'ala 3 quarts abans d'arribar-hi. Un xic tocat de l'ala vol dir que aquí me'n cau i ja me'n penja. En funció del que tenim aquí, cel, vaques, tot plegat, quin temps farà? Sí, bueno... Perquè ho puguem veure allà des de la redacció. Ara ho veiem serè, i cap a la tarda es pot ennuvolar. I també podrien passar 4 gotes a la tarda, que fes una gotellada. Si veus el cel que està ennuvolat, pot ploure, Bueno, no esperava pas jo fotre una xerrada així tan natural. Que no? No, que heu de treballar aquesta tarda. Home. Que treballeu nit i dia. Nit i dia. La gent com veuran això, em coneixen de tot. Adéu-siau. Joan, sí senyor. Un aplaudiment pel Joan, que se'l mereix. Per ser el primer reportatge que fas, Miqui, ja està bé. No està malament, Miqui, és un preciós, el Joan. Ja ho sé. Jo el coneix, el Joan. Avui he fet un amic i em sembla, des d'aquí un petó, Joan, si ens estàs veient, i res dir-te senzillament això, quedem-nos amb el titular, El Joan ha predit que faria núvol i alguna goteta. El que diu ell, si està ennuvolat, vol dir que potser cau pluja. En tot cas... És així, no falla això. La qüestió és que al tornar a la redacció dic,
I si ho contrastem una miqueta i li he fet un truc a en Tomàs Molina, si et sembla... No sé, Has parlat amb el Tomàs? He parlat amb el Tomàs. Ho tens gravat? Ho tinc gravat i és la segona part del reportatge. Anem a la publicitat. Res, molt poqueta estona, i tornem i veiem què diu el Tomàs Molina. A veure si coincideix amb el que ha dit el Joan de Falgàs. I també tindrem a Santiago de Xeus. Avui nosaltres estem de part i portem la persona que ha atès més parts a Catalunya. A veure si ens ajuda a començar bé. Tornem de seguida. Tornem a ser divendres. Cada tarda és divendres a TV3, avui amb més motiu perquè és divendres. M'estic enredant amb tants divendres. Són 5:45 de la tarda i estàvem just en el moment en què el Miqui Esparvé, el nostre reporter, ens anava a dir quina és la visió de Tomàs Molina sobre el temps que havia de fer avui. Hem sentit abans la del Joan de Falgàs. Joan de Falgàs, que es basen per fer les prediccions en veure com actuen els animals. I amb el cel, també, els núvols, una miqueta de tot, sí. I ell ha dit que hi havia núvols i que, per tant, podia ser que caigués alguna goteta. Podia ser, podia ser. Molt bé. El Tomàs Molina té un sistema una mica més científic, podríem pensar? Sí, diguem que això és pastors contra científics, bàsicament. Llavors, jo proposo, si et sembla, Xavi, ara sí, ara que hem anat a publicitat i que tots hem tingut temps d'anar a beure aigua, senyors, no es perdin aquesta segona part del reportatge, perquè m'atreveixo a dir que és millor que la primera. Et sembla, Xavi? No, mirem-lo, sí. Posem el vídeo, posem. En temps de fred val més una gorra que un barret. Sí, però això no em soluciona res. Mira, si vull saber la previsió, conec l'home indicat. No vagis cap a la tele, anem cap a Olot. Joan! A vostè li sabria greu ara mateix d'Olot, i estic ja per aquí, i dic, calla, aviam si el Tomàs tingués una estona i ens poguéssim veure 2 minutets. Et va bé, tu? D'aquí 10 minuts estic a la redacció. Perfecte. Doncs, mira, saps què, Tomàs? No busquis lloc per trobar-nos, que jo en tinc un que t'encantarà, ja veuràs. Tomàs, t'hem anat a buscar la planta de sota i no sabia ben bé quina estaves, però ja ens hem trobat. Aquest és el lloc de reunió especial que deies tu. Ai, carai. Per què tothom parla del temps a l'ascensor? Jo crec que estàs com tan a prop, que estem molt a prop tu i jo, francament. I com que hi ha poc espai i no saps què fer, doncs parles d'això. Jo no he vist en cap lloc que tingui ascensor, per això. Jo tinc un amic a la muntanya i m'ha dit que el vol dels avions fa que els núvols es dispersin i que al final els ruixats potser no caiguin o que pot ser que interfereixi això. Perdoni, Ocupat. Anem baixant. Quan veus núvols alts que ha provocat els avions, estan indicant de fet un canvi de temps i estan anunciant pluja. Llavors, sí que és veritat que els avions interfereixen o no interfereixen? Sí, amb el clima, vols dir? Exacte. Tot. Hasta quan ens tirem pets. Sí, perquè els pets no deixa de ser... Hem de pujar i baixar molt. Fins que acabis. Predicció per demà a la tarda de temps, si us plau. Cases o alguna cosa? No, però estrenem programa i m'agradaria saber-ho. Bé. Doncs... Què farà? Farà bo, home, sempre farà bo. Saps què? Jo sempre les núvies i els nuvis i la gent que tenim alguna... Farà bo. No, sempre farà bo. Farà bo, ja veuràs. Perquè bo què vol dir? Què vol dir bo? Doncs mira, si ho diu el Tomàs, jo me'l crec. Som així. Ara, cap al vespre s'enfosquirà bastant, Tingueu-ho en compte. Sortim, si et sembla? Moltes. Dius que farà fos? Bastant. Sí? Jo, si tu dius que això és científic, jo m'ho creuré, però no m'ho ha semblat gaire, també t'haig de dir. El Tomàs Molina és un gran meteoròleg, però no sé. Jo crec que ja tenim les dues postures, El pronòstic 1 seria el Joan, diu que això, que estarà ennuvolat i que potser cau pluja, i el Tomàs diu que farà bo. Doncs escolta, anem-ho a comprovar. A veure, per exemple, tenim càmeres a TV3 que ensenyen el territori. Mirem aquesta, mira, Ripoll, què us sembla? Està una mica ennuvolat. Aquí jo sóc una miqueta més del Joan, aquí, Però no sembla que plogui, tampoc? No. Però, Són una imatges miqueta en directe ennuvolat. d'ara en aquest moment, Vull dir que, per tant, és el temps que està fent. O sigui, núvol, però no plou. Anem, per exemple, cap a la costa, a l'Estartit, al Baix Empordà. Aquí fa bo. Aquí guanya el Tomàs, Estem 1-1. Hem empatat, aquí. 1-1. Doncs escolta, anem aquí on som nosaltres, a Sant Joan d'Espí, a Barcelona. Desempat, atenció. A veure quin temps fa. Home, aquí, Guanya està... Núvol, i abans ha plogut una miqueta, Guanya el Joan? Guanya el Joan. jo diria que sí. Tomàs, no t'enfadis, però ha guanyat el Joan, Per tant, és sempre millor basar-nos en l'experiència
del pastor més que en el Tomàs Molina, però vaja, això no vol dir que deixem de mirar el temps de TV3, Ni eh? molt Que no estem dient menys, això, ni molt menys. És senzillament que avui ha acertat el Joan, demà pot acertar el Tomàs, això va com va. Deu ser aleatori. Ara per això sortirà el sol en aquest plató.